Ens trobem dins el terme municipal dels Hostalets d'en Bas. Hem deixat el cotxe al poble i ens hem dirigit cap al Molí Vell, d'on són aquestes imatges. Aquí veiem el molí i al seu davant la seva preciosa pallissa. Tot seguit passem sobre el torrent d'Artigamala i enfilem el camí tot recte, no cap a l'esquerra, ja que si no aniríem per un lloc equivocat. Enfront veiem els cingles de Falgàs i el Morral del Grau, i a la nostra esquerra ens queda la casa de l'Esquirol. Més endavant, el camí tomba a la dreta, tot travessant el torrent, però nosaltres seguirem per un corriol que surt tot recte. A la poca estona entrarem dins d'una preciosa arbreda, la qual haurem de travessar tot seguint el torrent del Puig, que ens queda a la nostra dreta. Des d'aquesta clariana podem veure la casa de la Cirera. Seguim travessant l'arbreda i quasi al final veiem l'indicador d'una font. Es deu referir a la de les Fogoses. Passat aquesta plantació d'arbres, ens endinsarem cap a la Boscúria, però sense deixar mai el torrent del Puig, que cada vegada se n'anirà posant més i més guapo. Ja entrats dins d'aquesta petita selva, haurem de travessar el torrent per un pont de fusta, i a partir d'ara podríem dir que comença l'espectacle. Continuem per l'altra llera del torrent del Puig i a la poca estona ens trobem amb la Sona i els Gorgs de les Fogoses. Al capdamunt hi trobarem la Font de les Fogoses, on hi ha una taula de pedra per poder seure a reposar. Seguim camí amunt i ben aviat arribarem al Gorg de l'Ansat. Del capdamunt d'aquest gorg podrem veure el Salt dels Cristians. En aquest punt tornarem a travessar la riera i seguirem un corriol que enfila molt dret. Als 100 metres trencarem per un altre cap a la dreta, el qual ens portarà cap al Gorg de la Capa, o també dit de l'Olla Petita. Aquí el teniu. Amb aquestes imatges donem per acabada la matinal d'avui. Si seguíssim per l'altre corriol amunt, ens portaria cap al Salt de l'Olla, però com que ja l'hem tractat en un altre capítol, ho deixarem estar. Espero us hagi agradat la sortideta d'avui. Fins a la propera i gaudiu de les vistes! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.